Jordan, Pippen, Rodman, LeBron, Wade, Bosh, Curry, Clay, Draymond... Hi ha hagut molts Big Threes al llarg de tota la història de l'NBA. Tots han jugat a bàsquet, evidentment. Molts han opinat sobre ell. Nosaltres som els únics que no hem jugat, però opinarem. Benvinguts al Big Three. Benvinguts al vostre podcast d'NBA en català. Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts al capítol número 29 del Big Three, prop de la trentena. I avui m'acompanyen a l'amic que arriba tard però no gaire tard, Martí Mirabete. Bon dia, Roc, com estàs? Molt bé. I l'amic que arriba tard, molt tard i constantment, Sergi Armengol. També ha arribat tard el Martí Sí. i em dona lliçons a mi. Sí, sempre et I donaré lliçons de tot. Lo de la SD, que... Bueno, Però no només de la puntualitat, de tot, Sabi. et donaré lliçons, sí. jo. Callaré. Bueno, capítol del Big Three de dijous-divendres, ja no sabem quan ho pengem, però capítol de dijous-divendres, que és avui capítol... dijous, perquè he dit jo. És capítol d'informació, és capítol informatiu, capítol d'actualitat. Sí. Capítol... Bueno, a mi m'agrada gravar aquest tipus de capítols. A mi també. Final... Amb sorpresa final, en aquest cas, portada sí, per la mi. música. Sobretot quan Veureu. el teu equip està dalt de tot, a la conferència, no? No sé, no Com... No, volia fer una transició Espavila, d'aquestes, espavila. però no m'ha... No m'ha toca. sortit. Pregunta abans de començar amb la salsa. A veure, digues. Ho he estat parlant amb el meu company de pis avui mentre anàvem cap al l'Erni. metro. Hola, Erni. Estàvem anant al ferro i jo li he preguntat què està més guapo, el lore de la mitologia grega o el de la Bíblia? La pregunta és aquesta. Mira, el lore de la Bíblia és una gran història, és a dir, l'aura de Jesus Christ és potent. Però no només de Jesus Christ. Aura però- man. Hi ha molts personatges. Aura, man, però el protagonista que és Jesus Christ, doncs, bé, bona aura. Sí, bueno, sí. Però... Laura, has dit? Mare meva. Jo estic bastant d'acord, Molt bé, xaval. Per mi la Bíblia. No, però no, jo opino que Ja ho sé. mitologia grega. Mitologia grega. I, tot i que és un meme, l'Imperi Romà, també. Però l'imperi romà és una cosa que va passar de veritat. No, però, és a dir, agafant el context i no és mitologia, d'acord, però no. Però tot el que envolta, per mi és superior a la Bíblia. La Bíblia seria top 3, segurament. Sí? Sí. Top M'ho 3. has dit? I qui completaria el top 3? Pensa a veure, què acabo de dir? Ho ha dit, Perquè vegis la importància que li dona el que dius. Vinga, Bifrutes per aquí. Avui patrocina el programa Bifrutes, Bifrutes, que sí, ho hem dit. de Pasqual. Per mi la Bíblia, sempre. Sempre. Sempre? Sou cristians? De fet, Sou... Fa poc vam anar a un lloc on la Bíblia era, no? Sergi, a un bingo concret. On la Hòstia. majoria dels protagonistes que Bingo Juventudes del PP. qui van assistir portant una Bíblia sota el braç i uns pensaments Abans de començar, molt fixes. en el nombre del Padre, del Hijo, i van començar el bingo. Bingo musical. Al carrer... Balmes. Palmes. Ja està, simple. Molt bé. Us anava a preguntar el vostre déu grec preferit. No arribo, tio. No arribo. Joder, Thor, Loki... Ah, no, aquests no Thor, són grecs. Loki. Aquests no són grecs. No són grecs. Grecs... Bueno, el vostre déu preferit, en general. Neptuno. El nostre Déu. Ah, mira. És el de les aigües, no? Sí, el del mar. El del El mar. de l'Atleti. Jo sí. El de l'Atleti. Cibeles, no? Ja que estem. Cibeles és un déu grec, una diosa grega. Clar que no. Jo crec que Sí, sí. és una diosa, però no un déu grec. Una diosa grega. Busca-ho. Ho busco, cap problema. El teu rock, tens coneixement del món... Tinc coneixement, sí. Bueno, m'he jugat als God of War, punt i final, no... I ja... És que clar, jo no. Cibeles era la diosa griega, originalmente frigia, de la madre tierra, que fue adorada en Anatolia desde el Neolítico. Molt important. Des del Neolítico, Sí, sí. Cuidado. Pues nos quedaremos en Cibeles, ¿no? Paleolític o neolític? Triàsic o Juràssic? Sou cristians o no? Ho estava preguntant abans i ningú m'ha fet Jo he cas. fet la comunió, Jo però... també. Jo també he fet la comunió, però I tinc constància d'això. és que li vaig ensenyar unes fotos ahir de la meva comunió Històric. 2012. Vale, seguim. En fi. Jo, agnòstic. Agnòstic. Sabeu què vol dir I agnòstic? què t'han diagnosticat? TDAH. I esquizofrènia. Però Agnòstic vol... necessitaves diagnòstic per això? No, però tampoc el tinc, Vull dir, Vale. sempre ho dic, però no el tinc. Agnòstic vol dir que no, et consideres no lo suficientment intel·ligent com per determinar si creus o no... Llavors sí que ho ets. Llavors sí que ho ets. Si creus o no Sí que ho ets. l'existència de Déu. Ja està. Seguim. Parlem de NBA, que és el que ens convé.
Una pregunta. Qui seria... No. Qui Hòstia. seria el Zeus de l'NBA Bé, actual? bé. Vale, però tu consideres que Zeus és com la màxima figura així grega, no? Bueno, ho és. Perfecte. Jo crec que Però està per mi no ho és, t'he dit que és Cibeles. entre També Jokic... és que és un tio de personalitat complicada, eh? Sí, Jokic no seria. et donaria 3. Janis. No, per figura, més és grec. LeBron, Curry i G. Jackson. Que per cert avui he sigut el màxim anotador de la nit. És veritat. Les dades són és aquestes, veritat, és una 35 dada. punts, el rookie de l'any, most improved player i All-NBA. Stat Pader, no? Podríem dir. 0. No sé, anem- LeBron, Rock. Sí. Anem a parlar de NBA. I Janis, No. No, la Prou veritat. fatal, Comencem amb la conferència oest, com fem sempre. Vale. Anem per parts, i llavors ara destacarem les coses després de repassar els standings, que són els següents. En primer lloc, com porta sent així des de novembre, L'existència del temps. Boston Celtics, seguits de lluny per Milwaukee, que tot i això estan seguits per Cleveland Cavaliers, Nova York, Orlando Magic, Indiana Pacers, amb una diferència entre els tres de 4 partits. Al play-in tenim Miami Heat, Philadelphia 76ers, Chicago Bulls i Atlanta Hawks. I fora del play-in ja, sense cap tipus d'esperança, diria jo, Brooklyn Nets, Toronto Raptors, Charlotte Hornets, Detroit Pistons i Washington Wizards. Que aquests dos últims estan eliminats ja, oficialment. Sí. No poden entrar a Bueno, playoff. vamos, Ni a play-in. sí. A veure, no crec que estiguessin mentalitzats per entrar. Jo vull destacar, si em permet, Roc, la Permeto. diferència que hi ha entre 11 victòries entre Boston i Milwaukee, que és el segon classificat. Destaca, perquè s'han Sí, enfrontat clar, aquesta nit. Exacte, i no sé qui ha guanyat. La superioritat de Boston. Boston, la superioritat de Boston a la conferència est, per mi, arribaré a dir que és preocupant. O sigui, A l'oest creus que seria diferent? No ho tinc tan clar. sí. Home, mira, Sí, entre el sí, primer i el sí. segon la diferència és 11 partits. I això ho hem parlat moltes vegades. Si A t'hi l'oest fixes, això no... el play-in de l'oest és molt més competit. I tothom està en rècord positiu a l'oest. Sí, però al final tampoc canvia tant el calendari, eh? No sé Tu què vas dir-te. tu a l'oest. Però No està, crec que canvi està tant. molt establert ja, tot i que ha caigut Filadèlfia, que no comentarem, Orlando està pujant... Està molt estructurat ja, i des del novembre, et diria. Sí, Filadèlfia tindrà poc sí. temps per guanyar amb Embiid. Perquè Molt poc. torna a la segona d'abril És que i La playoff segona, comença. la segona o d'abril és play-in. l'última setmana de temporada Per això regular. dic. és el que anava a destacar jo. A veure, destaca. Destaca endavant. Filadèlfia, perquè ens han passat 5 mesos amb Filadèlfia top 4, top 5, ja donant per fet doncs, que evidentment tindrien l'avantatge de camp i que tot i la lesió d'Embiid, tot i que ho vam comentar aquí, però es mantindrien i, hòstia, 8ens, això vol dir play-in contra Miami ara mateix, a Miami, i a l'últim partit, d'acord, Chicago o Atlanta a casa, si és que... no, clar, el jugaria segur, i una primera ronda contra Boston. Sí, però és que clar... Adeu a la temporada o què? És que anaven quarts per res. És Això- que com canvia, tio. Tot. El play-in. Per una lesió. El play-in, si es queda tal i com està ara... Fes això. Tinc molts de mocs, tio. Si es queda tal i com està ara, el play-in és primera ronda de play-in contra Miami. Que en aquest partit, Miami se'n pot anar a baix, eh? Com l'any Què vols passat. dir? O sigui, que Filadèlfia pot guanyar perfectament a Miami. Sí, bueno, però en un partit pot passar qualsevol cosa, si estic d'acord. I més amb Embiid, collons. Saps què passa? Sí. És que no crec que li estiguem donant suficientment importància al factor Embiid, eh? Jo l'estic infravalorant pel fet que arriba o arribarà doncs com arribarà. No, i que, o sigui, per tu Embiid, a playoff mai ha Sí, competit. no, a part d'això, evidentment estem parlant de l'actual MVP, però em costa veure uns Sixers dins el play-in i a posteriori playoffs competint per passar per segona ronda. No, És a però dir- si passen com a primera seed del play-in, una primera ronda contra Milwaukee te la poden guanyar, jo O sigui, crec. en comptes a la segona, com l'Unió va ser amb Embiid serà la primera, però El bo per Miami i Filadèlfia, parlant en clau play-in, és que ni Chicago ni Atlanta són rivals que Correcte. realment et Sí, puguin posar sí, les sí, coses sí, sí, complicades. ara l'Oest Filadèlfia què? Ja, Amb Embiid lesionat. ja. Sí. Adéu, molt Fora, bones. fora. Perquè està amb 38 ara. Bueno, estaria aquí... 9è. Bueno, sí. Warriors ja cauria. hauríem d'inventar una nova plaça. Warriors cauria. Parlarem de Warriors ara, no pateixis. Vale. Jo el que vull destacar... I a Memphis, suposo. Sí, jo el que vull destacar és una reflexió que he tingut aquests dies veient, fixant-me en els standings i fixant-me en els partits que es disputaven durant la jornada, i és fora del play-in, inclús equips de dintre del play-in de l'est, quin rumb tenen els seus projectes? Bé, Quant de temps ho porto dient, això? Perquè Hi ha molts Brooklyn- equips.
Correcte. A on estan en Brooklyn? Correcte. I Toronto Toronto mateix. què està fent? Charlotte, no? Perquè va tradear per jugadors joves, però de cop es porten a Bruce Brown, que és Sí. un jugador per competir ja, Que crec que Bruce Brown, de fet, marxarà aquest estiu. segurament. Charlotte Hornets, fitxes a tota la púrria de la banqueta d'Oklahoma, que, per cert, Vasil Micic ja està jugant molt bé. I titular. Jo Titular. ho deia, aquí ho deia. Dic, Vasil Micic se li han de donar més minuts. És un Jo ho MVP deia. de l'Eurolliga, xaval. Jo S'ha ho de deia, valorar. jo ho deia. El projecte de Pistons potser sí que veus una mica Sí, el de més cap on Pistons va sí. encaminat, però és que el projecte de Wizards és que cap on va tot això? Parlem de Wizards, que tu has parlat bastant aquestes Sí. setmanes, si vols. No, però això ho he comentat diversos cops, que a l'est hi ha molt equip al mig. Al mig vol dir entre competir i fer tanking o reconstruir, que al final és legítim. Veritat, això. Et quedes al mig i dius, hòstia, haig d'escollir. I al final et quedes, per exemple, el millor cas és Brooklyn, de dir, tinc jugadors per competir com Cam Thomas, Michael Bridges, Cam Johnson, Dorian Finney-Smith, Nick Claxton. Nick Claxton mateix, que és agent lliure, però segueix a Brooklyn, però no et dona per competir pel play-in, o potser no vols, o no és el que busques, però tampoc ets un equip que sacrifiqui una o dues temporades per aconseguir un gran pic i començar a reconstruir. Perquè es parla ara de que es reconstrueix al voltant de Michael Bridges. Això és Jugador- Mai. Jugador Que fantàstic. també ho hem parlat. Però és primera espasa o no és primera espasa? No ho és. Doncs És una molt bona segona espasa, fins i tot tercera en equips molt top com bueno, Clippers. arriba a les finals com a tercera. Bueno, no, Sí, bueno, molt ja- de rotació. Va, Chris Paul, Devin Booker... Sí, Toronto, per quan va deixar escapar a Pascal Siakam? O sigui, qui Tres, va... tres primeres i Bruce Brown. Sí, van ser tres, no? Sí, van ser És que què vols que et digui, tio? Bueno, no està mal, Jo crec que Sí, està bé. però el de Bruce Brown és perquè és el que has de... És el que podien oferir, sí. Bueno, sí, i s'havia de trencar d'alguna quadrar manera, també. salaris i amb els 3 pics de primera ronda. A veure, Toronto què vols que et digui? Toronto sí, jo Toronto ho compro. Tenen a Quickly, Estan reconstruint bé. Barrett, Bon Yonkor, no, a mi m'agrada. No sé, Scotty. no sé. Em produeix bastants dubtes. Scotty Toronto, Pippen. la veritat. Tot i que Charlotte també, perquè al final, d'acord que és la franquícia que és, però tens jugadors molt joves on Brandon Miller, reconstruir. no? El mateix Miller i el mateix Lamelo Ball, Sí, Miles però Bridges, i fins aquí, que ningú t'assegura que no torni a Miles Bridges, la presó. partint de la base que no hauria estat a res. l'NBA. Sí, Detroit, tu has dit Rock, el mateix, estan reconstruint, vull dir, paciència, però a mi el que de veritat no entenc és Brooklyn i Washington, sobretot Brooklyn, perquè estan al mig, són el millor equip dels 8, del millor equip, el menys dolent dels 5 últims. Però sobretot la mentalitat que té de voler construir al voltant d'una figura que no dona per més. A l'NBA és això, o competir o reconstruir, i Brooklyn està al mig. Anem a l'oest, no, Roc? Sí, anem ja a parlar de l'Oest, que és realment on més ens interessa la competició, on passen les coses interessants i sobretot on competeixen els nostres equips, tot i que un ja no està competint. Bàsicament això. Golden State, correcte. És veritat, Correcte, és Golden veritat, State. Memphis està out. Un ja no està competint. Parla tu, Sergi, mateix. Els standings són Oklahoma City Thunder primers, a mig partit de Denver Nuggets i a un partit i mig de Minnesota Timberwolves, està igualadíssim, i després ja, sense cap aspiracions al primer lloc o pràcticament al top 3, Los Angeles Clippers, New Orleans Pelicans, Sacramento Kings, que són els que encapçalen la classificació de l'Oest amb el playoff directe. Parlem del play-in, parlem del millor play-in de la història quan us dic Dallas Mavericks, Phoenix Suns, Los Angeles Lakers i Golden State Warriors. Tot això seguit des de no molt lluny, però tampoc molt a prop, per Houston Rockets, i ara sí, per molt lluny, Utah Jazz, Memphis Grizzlies, que s'ha quedat ja fora, Portland Trail Blazers i San Antonio Spurs de Víctor Wembanyama. Ahir em destacava Roc que compta a Houston que podia entrar a plaça play-in per Warriors, xaval. Res de res. T'he de recordar el calendari de Houston. Recorda mal, així. És Chicago, Utah, Portland, té ara. Contra Chicago perdrà. 6 victòries seguides, no? Houston vols dir? Sí. Correcte. Alguna cosa? Moltes, moltíssimes. A veure, digues. Alguna cosa interessant? Moltes. Moltíssimes. Sí. De la meva vida, moltes. La meva vida és molt interessant. De Memphis, per exemple. Bueno, t'ho vaig dir ahir. Avui era el dia en què Memphis Grizzlies, després de 4 anys, es feia oficial que no teníem posttemporada. I que sigui Warriors el que et fa fora, te la... El Warriors no ens fa fora. El que ens fa fora són les les lesions. les 47 derrotes que tenim, d'acord? Sí, bueno, i Partint d'aquesta base. la rota d'avui de 21 punts o alguna cosa així també. Gigi Jackson, tio. Gigi Jackson, tio. Stat Padder. Que no és capaç de descansem bé i tornem l'any que ve, l'octubre. Però jo no vull destacar això, jo vull destacar els senyors de Pelicans. Va, Bé. bé. A l'Ovahini, tu, que estan 100%, cinquens, 42-26 a una... No. No, Aquests de play-in ja no cauen ni de conya. Bueno, no. A veure, hola. Més enllà de que caigui no play-in, estan competint a dins de l'oest salvatge i ningú diu res. I aquí hem parlat molt de Zion i hem rajat molt de Zion. Hem rajat molt, sí. I estan a un nivell Bueno, últimament...
rajar Zion és lo fàcil, perquè està... Sí, perquè està fora de forma, no era consistent i ha demostrat els últims 4 o 5 mesos que no és així. O Sí. ara no és així. El millor jugador del draft 2019. El segon millor jugador, el tercer, perquè és Jamon Brandon Clark. Compte amb mi, senyor Roxolà. Compte sempre amb mi per aquestes coses. I els haig de destacar perquè al final, ara mateix una primera ronda contra els Clippers, d'acord, Clippers tenen el talent que tenen, però estan a una victòria només d'ells. Per mi tenim una Sí, sorpresa però- amb Pelicans. No, heavy, però evidentment tenim una No, sorpresa. no, Poden arribar a tenir avantatge de camp Sí, Clar, a això primera serà ronda. important. És que jo volia destacar aquest factor, és superimportant el fet de quedar quart o cinquè, Avantatge de camp a l'oest, vamos, Sí. I Joder. Pelicans porta 8 victòries en els últims 10 partits. està molt bé. Són 3 està molt victòries bé, seguides, està molt bé. però el rècord aquest és molt, A molt més, positiu. equip defensiu fantàstic. Heavy. Ingram està jugant, perquè crec que no, Sí, està jugant. Està Vale, jugant. vale. Vaig veure l'altre dia el Brooklyn Pelicans, collons? I Old Caps Pelicans, Caps Pelicans. a la redacció d'Esport I 3. són força... Hi ha molt de mecanisme, format. I és un equip molt ben estructurat, és a dir, no tenen cap... són molt complets, deixem-ho Sí. així. Passa que per mi els hi falta aquest jugador que pugui arribar a ser diferencial quan falta estil... Però si et dic, confies en estil- Zion... Estil Jokic, estil Shea, estil... Una superestrella Anthony gran. Edwards. Una superestrella gran, que jo crec que no la tenen. Passa que el roster està molt ben acompanyat. Amb jugadors Bueno. com... Un jugador que m'entusiasma, que flipes, Herb Jones. Herb Jones, sí. Oh, molt És complet. això que no- I Trey Murphy, tio. Defensivament, Trey sí, Murphy. sí. Ho tenen tot. Trey Murphy, especialista de 3. El Brandon Ingram, que és una mica Això KD, volia parlar. però rebaixat. Sí. Zion, que és una potencial primera espasa per competir. Veurem. però- Clar, per ho tu és qui és ara? la primera Clar. espasa, exacte. Per exemple, No, és Zion, és Zion. però hi ha molta gent que considera que és Ingram. No, mai. Bueno, hi ha bastanta gent que considera. Jo crec. Zion, jo crec que s'ha d'apostar per un directament i jo crec que serà Zion perquè és el que més talent té i més potencial té de l'equip, però la sensació que hi ha és que potser és un jugador que explotarà tard, però que si explota no deixem de... Sensació que ha de millorar No deixem en banda el en talent que les té, triples, en les triples, Zion, Parlant treballa-ho. de talent, però m'agrada molt. parlant de talent, anem a destacar els Dallas Mavericks, que tenen, si més no, el primer o segon jugador més talentós de la Lliga, amb Luka Doncic. Que jo crec que els Dallas Mavericks, aquest any, poden donar una gran sorpresa en els playoffs. Per què? Són un equip que juguen molt gran, però que també saben jugar-te petit. Sí. És que a mi amb Dallas no comptis per res al món, per res. Bueno, Si vols comptar amb el Sergi, a mi Dallas... Sí, pots comptar amb mi perquè crec que és un equip també molt ben estructurat, tens el factor tan sumament diferencial com dius tu de Luka, van fer bons traspassos al trade deadline, però la sensació que hi ha amb Dallas és que són molt irregulars. I al febrer eren el millor equip de la NBA, fa 2 setmanes era un equip podrit, que baixava a la novena posició play-in, i ara sembla que després del game winner de Kyrie, que per ser partidàs contra Denver a casa, heavy. ara tornen a ser un equip que és top 5 de l'oest. Tampoc és això. Dallas cada temporada és el mateix, Sí, Dallas, i em sorprèn perquè amb el talent de Luka jo crec que ja toca exigir-li un top 3 a l'oest. A Luka o a Dallas? Va de la mà, però Luka, sobretot, a dir, No va hòstia, tant de Sí, la mà, jo crec que sí. hòstia, em sorprèn. Aquest any és l'any que Luka ha estat millor acompanyat en la seva carrera, no? Sí, segurament. Són els millors maps en quant a roster des de l'arribada de Luka. I Sí, fa 2 100%. anys va arribar a finals de conferència. I Sí. basateig. Contra aquí, sí. No ho anava, t'ho prometo, no ho anava a dir, xaval. Però aquell equip, Respira. la segona espasa era Spencer Dinwiddie, vull dir. Sí. Bueno, Jalen Branson, Jalen xaval. Branson, Jalen Branson. dius? Sí, no, que era Jalen Branson. Però Jalen Branson era el 10% del que és ara, eh? Ja, no, és clar, està clar. Si no el van voler renovar per 4 milions l'any. Sí, però quan Lucas lesionava sempre estava allà. Me'n recordo un partit de playoff, no me'n recordo contra Utah. qui era, que va fotre Utah. 40 i pico punts. Primer partit Doncs, contra Utah. allà estava. Qui li toca? Martí Mirabete, què vols destacar? Res, no? Molt bé. Res de res. Sacramento... No, això de Houston que porten... Destaquem el Kaki, de Golden State Warriors. Houston que porten 6 Aquí. victòries seguides. És veritat, això ho volia tirar Poner-se de l'altre dia. pixita. Perquè vam parlar, i parlem, Kaki! que Anthony Edwards serà per sempre him. Correcte. Jo els hi vaig plantejar aquests dos que crec que una figura de Houston també serà him. I més enllà del Peren Sengun, per mi Jalen Green serà him. Sí, clar, xaval. Què penseu al respecte? I tu vaig dir que el talent el té, però no crec que tingui el cap. I sobretot no té, Però al no, moment té treballar no, això. no té la constància. I al moment constància bons. perquè per ser primera espasa han d'apostar per tu per ser primera espasa. I crec que l'aposta de Houston és Sengun. i serà el Peren. Correcte. Pot apostar per dues estrelles. Però aquest tio Jalen necessita- Green Jalen Green és him. ha aprofitat que ara ja pràcticament no s'estan jugant res
per començar a fotre punts i guanyar-se el contracte. Ben vist aquesta, Ho ha aprofitat. Molt ben vist. No, però ostres, és un jugador que a mi em mola molt, em flipa. Jo- Sobretot estèticament, tio, és una cosa... Sí, però prefereixo a G. Jackson, jo, la veritat. Seguim. A mi no comptis. Bueno, Per això concretament no G. comptis. Jackson és top què? Ara mateix, 15? De l'NBA. 17, va. De rookies, dius? Pot ser. Dins d'aquesta camada pot ser. Top 15 o top 17. Ah, tenim pallasso, no? La música del pallasso la tenim Ai, en no producció. L'haurem de posar. No tenim la música del pallasso. Benvinguts al pallasso de la setmana. Patrocinat aquest cop. No sé si es veu. Bifrutes. Benvinguts al pallasso de la setmana. Una setmana més. I aquesta estrenem patrocini amb Bifrutes Bifrutes. i Tosta Rica. Costa Rica. Costa Rica de la Liga Futbol. La Liga Genuine. Sí, no. No. Algun dia ens patrocinarà, no ho sé. La Liga Genuine. No, la ISIS o Com? Corea del Nord. O Corea del Nord. O el govern d'Iraq. Ojalà. Bueno, benvinguts. Si Club. posem Però pasta, parlem. benvinguts. Repeteixo, còdics ètics fins a cert punt. Podem avançar alguna cosa o no? No. Comencem amb el pallasso de la setmana. No avancem res. Puc anar jo, que estic molt... Vale, endavant. Draymond, fins aquí, xaval. És un puto Estic fart contra els meus Grizzlies, contra el meu Santi Aldama, contra el meu Desmond Bain. És de veritat. Ha estat un mes, Martí, no, bronca tu, un mes a rehabilitació, com es digui el que ha fet, xaval, i ara torna moltes les andades. Rehabilitació, no sé com dir-li. És un pau, t'ho juro. Estic fart. No em deixa dormir el Draymond. Roc, ha acabat ja o no? Saps qui és el David Valdereras? Sí. Aquell vídeo de... El Madrid no me deja dormir, no sé què. ¡Chorizos! ¡Chorizos! Tot soc jo amb els Warriors i amb Draymond Green. Xaval, Va Ja? per tu, eh? Ah, vale, perfecte. Escolta, no has vist ni el partit i això que ha destaca quedat fa 2 hores. Clar que no l'he vist. ho ha vist fa 10 minuts al puto mòbil a Twitter, diu Draymond, què fa Draymond? Escolta, és un pau lamentable. Anem al meu pallasso, que és bastant millor. Draymond és lamentable. Correcte. Segurament heu vist la jugada de James Harden d'aquesta matinada, sí. que li fot un passe a Kawhi Leonard perquè tira de 3. O sigui, és un pallasso agradable, no? Jiji, jaja. Juju. Com jo, una mica, no? Llavors, el propi Harden va puntejar el tir de Kawhi que falla des de la línia 3. Xaval, s'ha de guanyar partits, no facis el primo. James Harden. Nois, vull destacar... O sigui, sabeu que hi ha jugadors de l'NBA que canten, en plan... A veure, Sí. Com? Damian Lillard canta. és veritat, fa rap. Kevin Durant ha tret un rap ara que guapo, està bastant està guapo. guapo. Sí? Sí. Jo vull destacar Jaren Jackson. un Jaren Jackson. Que pesado. Vull destacar un nou cantant que ha sortit ara a l'NBA. Ah, sí? Sí, que és Jason Tatum, que ha anunciat ja la seva primera gira. Ja sé per on vas, Jason Tatum té la seva gira el 2 del 6 a Milwaukee, el 4 del 12 contra Charlotte, el 4... Bueno, 2 del 6 tampoc està tan malament. El 17 del 4 a Houston, el 13 del 5 a Denver, el 17 del 5 contra, bueno, a Golden State, a Florida. No, Florida, no, Mare què meva. collons, Florida. Califòrnia. Bueno, tot això, totes aquestes dates que estem donant, no són dates, sinó que són tirs que fa Jason Tatum als partits. El box score, no? Sí, és a dir, 4 de 17, 5 de 13, 5 de 17, 6 de 17, 7 de 17, 7 de 19, 7 de 19, 8 de 21, 8 de 21, 8 de 22... T'aportaries una sorpresa si fem el mateix amb jugadors com LeBron, Kevin Durant, Curry... O sigui, 8 de 21 és... 8 de 21 és gairebé 50%. Això passa amb totes les estrelles de la NBA, que tenen molts claro. tirs. No, no és, Si per fer la conya està bé, m'ha fet gràcia. Sí, una és un miqueta, una estona. 45% de tir de camp. 8 entre 21. Està bé, 45%. 38, 38, no, no està bé. No, però... D'acord, això es deia amb 11 de 31. amb Julius Randle. 11 de 31... 11 de 31 és duríssim. 11 entre 31, 35%. 35%, duríssim, Jason. Seguim. A part contra Detroit és l'estat line aquesta. Us mereix bona opinió, Jason Tatum? De Hem parlat Tatum, mo- tu. Hem parlat molt d'ell, però... Home, bé, bon tio. Jo crec que el Roc té una opinió bastant formada. No, en Amb plan... fonaments, Estàs menjant, Sí, tio, el sí. podcast? Nas Costa Rica, Quin escut és aquest? Unió Deportiva Las Palmes. Visca, Ah, sí? no? Pròxim rival del Barça. Ja jo. Hòstia, és ridícul, tio. Hola. Ara sí. Gràcies, moltes gràcies. La Notava meva- alguna cosa estranya, diferent. Sí, jo també, més Sí. tranquil·litat. Bueno, què dèiem? El hem de prendre una decisió. La meva opinió de Jason Tatum Unió Deportiva és... Las Palmes? Estan parlant d'això. García Pimiento. No. Vale, digues, Tatum. La meva opinió de Jason Tatum és que, evidentment, porta des de 2017 a la Lliga
ha fet un canvi radical. El 2017 tenia 0 MVPs, 0 anells, 0 finals MVPs, 0 defensors de l'any, no tenia barba. Ara té 0 MVPs, 0 anells, 0 finals MVPs, 0 defensors de l'any, però li ha crescut la barba. Està bé, té barba. 4 finals de conferència, tio. 4 amb 25 anys, que ho va dir l'Ebron l'altre dia, que per ser a veure un podcast, l'Ebron. El primer anell de l'Ebron va ser en 28. Ja igual que aquí, Michael Jordan. I jo Morant. Deixa-hi no, escolta, seran 25. Sí, res a dir sobre Tatum, és un procés. És veritat que està molt ben acompanyat, que Boston... Està i ha estat. Però això és una crítica a Jason Tatum, no ho entenc, no ho compro. De fet, hauria de ser una alabança a la joder, a qui manen, cony. Brad Stevens, sí. A Boston, no sé ni parlar. No s'explica. No, ja està, això. Va, per mi Jason Tatum se li ha d'exigir ja que comenci a guanyar campionats. Però tu com pots exigir a un jugador que guanyi un campionat? Bueno, perquè és una superestrella. Perquè té el millor equip de la Lliga. O sigui, ara ja no és Denver. Ara ja no és Denver el millor equip de la Lliga. Sobre el paper és Boston, vamos. Tatum serà top 30 històric. Sí? Joder, 35. Entre poc i massa, Sergi, tio. Wemby que serà històric, perquè és molt gros, Top 10 segur. Jo us vaig dir, quan ho vam debatre, us vaig dir que seria top 5 històric i vau dir, hola, on vas a parar? Tinc la sensació que aquí el Big 3 ens estem flipant molt amb Wembanyama. Calma. No. La sensació que tinc és que ja... Sergi, el Big 3 i el món de la NBA, xaval. Baixa el volum. Clar, és que porto tanta estona sense que se'm senti. Sí, però, bueno, paciència, perquè no ha fet res de moment. Pitjor equip que els Grizzlies. Per cert, mai em facis un toque així i diguis baixa el volum, xaval. Crides a cada programa. Ja està, pots continuar. Tinc el dret i la potestat per fer-ho, la veritat. Sí? A veure, ho tinc. Per què? Abandona la sala mateix, sisplau. L'ordre de... Ara posaré un jardí. Qui mana més aquí i qui mana menys? No, escolta, lo de fer un programa curt... Està claríssim. Està claríssim, sí. Hi ha 2 tiers. Hi ha 2 tiers només. Hi ha 2 tiers, estic d'acord. El presentador i l'editor dels capítols i llavors l'acompanyant. Puc arribar a estar d'acord, sí. Però... Saps que s'està escoltant cada mastegada que fas? Escolta, recordo a un programa que vaig editar jo, per cert, Anomalia, que feies el mateix i se t'escoltava el... Però no ho imiteu, tio! I fa 2 capítols estaves així, tot el capítol. Però no ho imitis, vale. Estic d'acord en que hi ha 2 tiers. Una on estic jo, l'altra on esteu vosaltres dos. Sí, d'acord. Estic d'acord. Que per cert, el teu xaval amb els TikToks és de puta conya, Escolta, els tinc quasi acabat, t'ho prometo. Ara us ho ensenyo. Escolta, hem dit, programa curt, que no tenim SD. El seu és pitjor que el de Jason Tatum, Frases de que farà TikToks al mes, 7. TikToks fets al mes, 0. Soc un tio compromès amb la causa. 0 de 0, jo no fallo. Per això. No fallo, no dic res. 100% efectivitat, tu, no? Entre altres perquè haig de fer TikToks d'un altre podcast. Vull dir, desperta, xaval. Els fa el Xavi, xaval, que t'hem pillat. Els fa el Xavi. El Xavi fa alguns. T'hem pillat. El Xavi fa alguns, jo faig uns altres. I per qui no apostes? Com? T'acaba de quedar molt maco, no? No, perquè estic més encara... Surt del jardí, xaval, surt del jardí. No. Ara, al TikTok estic molt més present amb Desconvocats que amb Big 3. Ja arriba la Big 3. Ara diu, és que és un cara dura. Com sou més populars, no? Com us escriuen... A tu va la fama, Sergi? A mi què? La fama et va... O sigui, no som ningú, que m'estàs parlant de fama ara, amb 22 anys. Humilitat. La fama arribarà amb 24 i mig. La fama no arribarà. If I speak. La fama ja ha arribat. No per dir res. Sí. Senyors i senyors, passem amb la sorpreseta del capítol d'avui, no, Martí? Ja està? O sigui, que entri... Tu tens pallasso? Ah, sí. La mare ara mateix punxarà una cançó que és històrica. Peter Gabriel, Salisbury Hill, 1977. Aquesta cançó ha marcat la infància de molts pares, en aquest cas el meu també. Salisbury Hill, Peter Gabriel. Deixem que gaudiu d'aquesta meravella. D'aquesta meravella, en general. Aquesta no l'hem posat allà. No? Pues malament. Escoltem-la un rato i despedim. Climbing up on Salisbury Hill, I could see the city light. Wind was blowing, time stood still. Ara. Gràcies per acompanyar-nos un capítol més, senyores i senyors. Ens veiem la setmana que ve, o no, perquè és Setmana Santa. Seguiu-nos a les nostres xarxes socials si us voleu enterar de tot.
Shea MVP. Sí, fes-ho. G. Jackson, let's go Grizzlies!